Són imatges del Pes del Plom, l'obra escollida per obrir nova temporada aquest divendres a Llevant Teatre. La companyia La Virgueria presenta a Granollers aquesta crítica en format thriller sobre el lobby de la guerra i els seus interessos econòmics al nostre país. Un tema de constant actualitat que promet remoure consciències a través d'una història protagonitzada per quatre actors. Y es la historia de una periodista que está investigando un Pedro Morenés del momento, el exministre nostre, havia sigut de venia de l'empresa privada, era un dels grans senyors de la guerra. La CAT investiga aquest home fins que va parar a París, d'allà se'n va a Ghana, acaba a Tanzània, i la seva parella, l'Àlex, s'obsessiona amb això i amb el Fernando, que és el director empresarial aquest, i comença a seguir els passos d'ella. Aquest divendres, alumnes d'instituts de la ciutat ja han pogut gaudir de la funció, una activitat que s'emmarca dins dels actes de commemoració dels 80 anys del bombardeig de Granollers i que ha inclòs un col·loqui amb el politòleg i periodista Jordi Armadans. Un moment de reflexió amb els joves que ha servit per conèixer una mica més què s'amaga darrere el negoci de la guerra. Ara mateix acabem de vendre armes a l'Aràbia Saudita, que està bombardejant diàriament la població civil del Iemen. Aleshores, és això, dels nostres impostos, mentre uns s'enriqueixen moltíssim, a sobre serveix per matar gent. No? Que la indústria farmacèutica sigui la tercera, crec, indústria més important del món, darrere de l'entreteniment i la farmacèutica, diu molt de quina societat capitalista absurda estem creant. El Pes del Plom es podrà veure aquest divendres a les 9 del vespre i diumenge a les 7 de la tarda.